Manifest de Girona sobre drets lingüístics. El PEN Internacional aplega els escriptors del món. En 15 anys, el Comitè de Traducció i Drets Lingüístics del PEN Internacional va fer pública a Barcelona la Declaració Universal de Drets Lingüístics. Avui, el mateix comitè, reunit a Girona, proclama un manifest amb els 10 principis centrals de la Declaració Universal. 1. La diversitat lingüística és un patrimoni de la humanitat, que ha de ser valorat i protegit. 2. El respecte per totes les llengües i cultures és fonamental en el procés de construcció i manteniment del diàleg i de la pau en el món. 3. Cada persona aprèn a parlar en el si d'una comunitat que li dona la vida, la llengua, la cultura i la identitat. 4. Les diverses llengües i els diversos parlars no són només mitjans de comunicació. També són el medi en què els humans... El PEN Internacional promou el Manifest de Girona pels Drets Lingüístics, amb la voluntat que les Nacions Unides se'l faci seu. Ja fa 15 anys vàrem promoure aquesta Declaració Universal dels Drets Lingüístics, que de fet era fruit d'una llarga trajectòria de treball del PEN català. Per tant, es va promoure aquí i es va aprovar aquí. Hi van participar 41 centres PENs de tot el món, 66 ONGs i 41 experts en la matèria. Vam pensar que a motiu dels 15 anys que se celebra aquest 6 de juny, el que valia la pena era recollir aquella documentació i aquelles llegides que són, continuen sent bones i esplèndides i convertir-les en una cosa més cridanera, més eficaç, més fàcil de llegir i, per tant, convertir-ho en 10 articles, diríem, oi? En un decàleg. Ara, a Zagreb, tindrem la reunió de l'Assemblea General del PEN. Oi? Cada any en tenim una reunió. Aleshores, allà pretenem i desitgem i confiem que l'Assemblea General també aprovarà aquest document. I aleshores aquest serà un document oficial del PEN. El PEN té veu consultiva a Nacions Unides i aleshores el que hem de procurar nosaltres és de moure'ns a un nivell, per tant, més oficial. No serà fàcil, perquè, com tots sabem, doncs hi ha molta burocràcia i també hi ha molts interessos. Els estats tenen un poder, una força excepcional en aquest sentit i, per tant, doncs, moltes vegades nosaltres tenim un estat que no és favorable, com bé sabem, doncs, als drets lingüístics i, per tant, tenim aquest fre. Vull dir, sempre el fre no són tant els organismes internacionals com el nostre propi estat. Aquest és el veritable problema nostre, és així. Si no fos així, el català seria llengua oficial a la Unió Europea. El PEN català condemnarà a escala internacional la política del govern valencià amb la llengua catalana, que titlla de genocidi lingüístic. Aquesta vegada hem aprovat a Girona una resolució en contra del tancament de la televisió de Catalunya al País Valencià i de les multes que s'han posat a Acció Cultural. Ens sembla que és una restricció absolutament indigna, innoble i intel·lectualment inconcebible d'un canal televisiu que garantia la presència de la llengua pròpia del País Valencià, dels seus ciutadans. Oi? Per tant, segurament, vaja, aquesta és la meva intenció com a president del comitè, aquest comitè internacional, de presentar a Belgrat una resolució a l'Assemblea General condemnant les accions que faci el govern valencià i les que pugui fer el govern balear. Sí, ho hem de condemnar a nivell internacional. Nosaltres estem al costat, diríem, de tot aquest moviment, diríem, al voltant de l'Escola Valenciana que s'està organitzant. De fet, ens posem com a organisme internacional també al seu servei. És evident que el PEN català no ho ha de liderar, però sí que ha de ser al costat i ha d'ajudar en tot allò que pugui perquè això tiri endavant. Quan l'escola no garanteix que tots els seus ciutadans són competents lingüísticament en totes dues llengües, està vulnerant sempre la possibilitat o el dret del catalanoparlant, que és la llengua que té l'estat a perdre, perquè de fet tota la infraestructura és de l'estat i és llengua castellana. Per això el PEN es va unir de seguida junt amb UNESCO i amb sindicats d'escoles i col·lectius de professors, vam crear el col·lectiu Som Escola, que estem treballant en aquesta direcció. I per tant, aquí sí que ens hi farem molt forts, perquè ens sembla que aquí no podem fer cap pas enrere. Hi ha d'haver, diríem, això fet d'aquesta manera és un genocidi lingüístic en tota regla i ho hem de poder dir i ho hem de poder denunciar.